mentre estava parlant amb aquella fada, va començar a sentir un soroll. Un soroll. Veiem si surt aquest soroll. I per art de màgia, el Dionís i aquella fulla, que efectivament era una fada, van aparèixer a dalt de tot d'una muntanya. I la fada li va dir: Dionís, t'he portat al planeta Paradoxus. Va pujar aquelles escales, va obrir la porta i va desaparèixer enmig del cel. Havia entrat en aquell planeta tan estrany, on hi havia uns països meravellosos, i el primer país que va trobar es deia, hi havia un cartell que deia: benvingut al país dels errors. I a davant seu hi havia un camí ben llarg, i en Dionís va començar a caminar. Però al cap d'una estona se'n va adonar que no s'havia mogut ni un mil·límetre, i va començar a caminar per estar-se aquí. Que en comptes de nedar, va començar a volar, i estava allà, enmig del cel, nedant. I així, volant, va poder travessar aquell llac com si estigués nedant. I com que no sabia cap on anar, es va parar. En Dionís va començar a saber que les coses allà funcionaven del revés. I guaiteu, mireu, per dormir al final havia d'obrir els ulls. Per mirar havia de tancar-los. Fins i tot quan volia veure ho havia fet per l'orella. I després, quan menjava, se'l ficava el menjar pel nas. I eren unes coses extraordinàries, li passaven unes coses tan divertides. Deia: benvingut al país de la guitarra estranya. I no. Va dir, coi, no sé si és una guitarra molt normal. Pum! Què va passar? Va patar la bombolla i va fer: ai, que em cai, què faré? Què podria fer per sortir? Va dir, intentaré fer un altre salt. I mentre anava volant, com va fer? I aquest cop em va anar a parar. Va, digue'm, algú se li acut on va anar a parar? A la sorra. A la sorra. I va trobar una sorra que com era? De color verd, per exemple. Què et sembla? I va dir, ossa! Però aleshores aquella sorra es va començar a convertir com una mena de pasta estranya i se li van començar a enfonsar els peus i dir, ai, que m'ofego, i què va fer? Un altre salt, va fer. I on va anar a parar aquesta vegada? Va, qui m'ho vol dir? El color taronja. El color taronja va anar a parar, doncs va aparèixer en un món que era tot taronja. Semblava que caminés per allà on anés i estava dins, com si estigués dins un líquid de color taronja. I ell anava respirant i li sortien bombolles. I quines coses més rares, però llavors sabeu què va aparèixer? Va aparèixer un monstre amb unes dents ben grosses que venien directament cap a ell i va dir, ai, que se'n menjarà. I llavors va fer un altre salt i va fer... El color blau, mare de Déu, que esteu acolorits, vosaltres no ha arribat la primavera, Es va trobar assentat en una cadira i se'l mirava un senyor gran amb pinta de mestre de música. I li va dir, Dionís, corre, toca'm la cançó que t'he ensenyat. I jo t'he de tocar una cançó. Anna Masca balava per la llam, el llempes de pere. Les bequeren les fesques, el pebre més que de. Una última, fem una última. Amb l'ahir. Canta tan malament que va començar a ploure bots i barrals, tant va ploure, que allò es va començar a inundar i van començar a caure riuades, i per sort. I aleshores va convertir aquesta guitarra en un rem, va començar a remar, i cap aquí, i cap allà, i cap aquí, i cap allà. I finalment va arribar en una platja. Va picar. I li va semblar que aquella fusta era molt primeta. I va decidir, saps què? Intento serrar-la. Va arribar a dalt. Estava serrant, Va anar cap a la dreta. I després va baixar. No es creuar aquella porta que havia fet. I quan la va creuar va... No podia parlar. Va tornar enrere. Va dir, que és estrany.
va tornar a creuar i va voler posar... Era el país que no podia parlar. Doncs quasi. Se'n va adonar que damunt d'aquella porta havia perdut un cartell. I sabeu què hi posava? El país del silenci. Una corbata. Ai, finalment vaig poder sortir d'aquest país del silenci. Literatus plan. Aquí hi ha un forat. I el Dionís va fer un salt. Es va agafar d'aquest forat i va anar a parar a la primera pàgina. Se la va quedar aquí. I aleshores va canviar i aquest cop on creieu que va anar a parar? Mireu, doncs va anar a parar al costat d'un arbre. I va conèixer un conillet que estava aquí. I va dir, conill, per on puc marxar? Pel cau del conill. Però abans de marxar sabeu que se'n va endur? Un tros d'aquell arbre que es va convertir en un guant. Una màscara. Però abans se'n va adonar que qui hi havia aquí? Una nota. Dionís, Dionís, rei de l'Alis Bauxa seràs si et poses aquella màscara al nas. Sabeu alguna cançó? Sí, Carnestoltes. Quina cançó del Carnestoltes saps tu? Vinga, va, canta-me-la. Jo no la sé, el Carnestoltes. Me l'invento, vinga, com si fos tan fàcil, escolta. Farem una cosa, que es pot cridar a la biblioteca. Doncs ara farem el darrere. Com que jo soc el rei Carnestoltes i puc fer el que em vingui de gust, ara cridarem una mica. Però heu de cridar com jo. No? Ara només el que assenyali. I ara tots.